Bona tarda a tots i totes! Què tal? Com esteu? Escolteu, estem ja gairebé, ja ens hem desconfinat, ens hem desescalat tots i totes, i estem a punt de fer actuacions en directe aquí mateix a la Biblioteca del Molí, de Molins de Rei, per exemple. Però mentrestant, com que encara hem de mantenir molt les distàncies de seguretat, hem pensat de regalar-vos aquesta sessió online, aquesta sessió a través dels canals de la Biblioteca del Molí, perquè tal que la pugueu gaudir i que passeu una bona tarda. I precisament, mireu, com que s'està apropant, ja el tenim aquí, de fet ja estem celebrant el Dia de l'Orgull, doncs hem pensat que què millor que explicar-vos el nostre darrer conte desexplicat, que és el Gripau Blau i el Príncep Encantat. Ara de seguida us l'explicarem, però escolteu-me, abans de començar a explicar la història, necessitem mirar si esteu preparats i preparades per escoltar-la. Així que, mireu, si esteu a casa vostra, al sofà, ben asseguts, poseu-vos còmodes, i molt important, com que no volem que perdeu cap detall del conte, aixequeu les mans amunt, ben amunt les mans aixecades, agafeu un dit i a la persona que tingueu al costat li poseu el dit dins de l'orella i li netegeu bé l'orella perquè hi senti bé. I traieu una pilotilla de cera, aquesta pilotilla de cera, quin fàstic, eh? Que és les coses que fem els vivim del cuento. Fem aquesta pilotilla i us l'enganxeu bé al cul perquè així estareu ben quiets i quietes mentre dura la història i la sentireu bé. La segona cosa que cal que feu és que obriu uns ulls com taronges. I ara quan digui tres, treu les mans davant dels ulls i els ulls no es poden tancar. Una, dues i tres. Que us estic veient, eh? No parpellegeu, eh? Que encara perdríeu algun detall de la història. I per acabar, l'última cosa que us demanem és que estigueu ben còmodes, que tingueu el berenar a punt i que us prepareu per gaudir de la història. Ep! Però aquesta història ve acompanyada d'una cançó. Una cançó que anirem cantant al llarg del conte i que ens haureu d'ajudar a cantar des de casa vostra. I la cançó diu així. Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau, babau, babau, que es creia ser, però de veritat, res més que un príncep encantat. Aviam si ens ajudeu a cantar-la. I ara, que comenci el conte! Oi, hola, nens i nenes de Molins, què tal? Bé, com us ha explicat l'Oriol, avui us explicarem el conte número 17 de la col·lecció de contes desexplicats dels Vivim del Cuento, que es titula El Gripau Blau i el Príncep Encantat, que explica que hi havia una vegada fa molt i molt de temps en una bassa un munt d'animals, però entre aquests un molt especial, que era un gripau blau. Aquest gripau blau estava tot el dia pentinant-se, maquillant-se, a veure una miqueta més per aquí, crac, crac, pintant-se els llavis. Els llavis una miqueta per aquí. Perquè estava esperant que algú vingués a fer-li el petó que definitivament l'havia de convertir en un príncep blau. Crac, crac! Ai, príncep blau, quin petó que et faré quan arribis! La resta d'animals el miraven i pensaven que era ben estrany. Perquè, esclar, la resta de gripaus són el que feien. El que fan tots els gripaus, menjar mosques, capbussar-se a l'aigua i gaudir del bon temps. Que avorrit tot això! Buf, que s'ha mosques, que s'ha insectes! Jo estic esperant el meu príncep blau! Així que un dia va acostar-se a aquella base un ase. I aquest ase, al veure aquell gripau, va dir... Heu vist això? És un príncep blau que s'està... Fins a les llavis, que n'és de ruc. Vaig a preguntar-li què està fet. Hola, hola, gripau. Oh, bon dia, senyor ruc. Crac, crac, què fa vostè aquí? Què fa per aquí? Què estàs fent tu? Perquè jo vinc a beure aigua, que és el més normal del món, però tu no ets gaire normal. Jo m'estic empolainant perquè estic esperant a que em vinguin a fer un petó. Per sí? Convertir-me en un príncep! Estàs esperant una princesa? No, una princesa, que n'ets de ruc! No, estic esperant un príncep blau! Heu
sentit el que ha dit un fris. Es pensa que serà un fris, que no sap que són les princeses que fan petons als grifaus, és que no ho sap. Crac, mira que és més ruc que jo. Crac, però tu què dius? Què dius? Això no és veritat. Que no ho diu la gran enciclopèdia dels contes. Són veure, les princeses que fan petons. Escolta'm, doncs crec que t'hauries de llegir la gran enciclopèdia dels contes, eh? Ah, sí, no sí, sí, perquè s'ha d'actualitzar, eh? Això no ho diu, està més actualitzada. T'has de mirar l'última edició de l'enciclopèdia. Bé, és que en realitat jo no sé llegir, però és molt graciós. És un grifau blau. Bau! I aquell ruc va marxar corrent i cantant aquesta cançó. Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau, babau, babau, que es creia ser, però de veritat, res més que un príncep encantat. Al cap d'uns dies va passar per allà un altre animal. Era un gall ben formós que també va acostar-se a la bassa a tastar una mica d'aigua. I al veure aquell gripau li va dir... Cacaraca, gripau! Què estàs fent, gripau? Estic practicant perquè estic esperant a que algú vingui a fer un petó! No, quin fàstic fer-li un petó a un gripau verd i llaviscós com aquest! No, a mi no hi comptis! És que tu no m'has de fer pas al petó! Ah, no? Ah, no. Menys mal! I qui t'ha de fer el petó? Un príncep blau! Oh, un príncep blau així furtot, així ben amb pèls per aquí, que sigui valent, que tingui una corona, que sigui ben posat! Un príncep blau a tu, que ets verd i llaviscós! Au, va, gripau, no trobaràs mai el teu príncep blau! Mira que n'ets de babà! I tant que arribarà el meu príncep blau, però tu què t'has pensat? Hi ha molts prínceps que em volen fer petons a mi! És un gripau blau ben babau. I aquell gall va marxar rient a cor que vols, cor que desitges, cantant també aquella cançó. Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau babau, babau, que es creia ser, però de veritat, res més que un príncep encantat. Però és que no en van passar només dos d'animals, en van passar moltíssims. Un dia va passar per allà un ànec. Quac, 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 què és això? Un gripau blau, quac, quac. Hola, gripau, què estàs fent? Bon dia, senyor ànec. Doncs mira, estic aquí esperant un príncep blau. Quac, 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 un príncep blau, però si això són coses de contes. Això no passa a la vida real. Home, i tant, jo estic esperant el meu príncep blau que vingui a fer-me un petó. I estic aquí assajant quin petó li faré, a veure aquest de cantó. Però vols dir que això te passarà? Ai, gripau, mira que n'ets de babau, ets més babau. Això no passa a la vida real, això passa només als contes. Però escolta'm, que no estem en un conte. Ai, gripau, mira, quac, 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 que n'ets de babau. I aquell ànec també va marxar cantant aquella cançó que ja s'havia fet mundialment famosa, que deia... Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau, babau, babau, que es creia ser, però de veritat, res més que un príncep encantat. Un bon dia, aviam si sabeu qui va passar per allà. Doncs va passar... una bonica princesa. I aquesta princesa feia molt de temps que estava esperant trobar un príncep per fer un gripau, convertir en príncep per fer-li un petó. I al veure que aquell gripau s'estava empolainant, va dir, ah, avui és el meu dia de sort! I es va acostar al gripau i li va dir, hola, gripau! Com estàs? Hola, bon dia, ai, que princesa. Que contenta que estic d'haver-te trobat. Avui és el teu dia de sort. Ah, sí? Perquè sóc una princesa. I he vingut a fer-te un petó. Un petó? Quan t'hagi fet un petó et convertiràs en el meu príncep i ens podrem casar. No, un petó. Ja estic preparada. Ui, no, un petó, però si jo no vull un petó d'una princesa. Però com que no? I per què t'estàs preparant si no? Què dius? M'estic preparant perquè estic esperant el meu príncep.
gripau? Com has esperat un... Tu has esperat una princesa com jo? No, jo estic esperant un príncep, un que m'agradi, que sigui valent, que tingui molt sentit de l'humor, que m'escolti. De debò? Sí, sí, sí. M'està rebutjant un gripau verd i llefiscos com aquest amb el sacrifici. Jo, si jo li anava a fer un favor, no pot ser, no pot ser. A mi no m'ha rebutjat mai ningú. I la princesa va acostar-se ràpidament per fer-li un petó en aquell gripau. Però el gripau es va apartar. La princesa, xof, va caure a l'aigua. I quan estava a l'aigua va dir, gripau, mira què m'has fet, ara estic tota mullada. Escolta'm, ja t'he dit, princesa, que no vull un petó teu. Però i quan un diu no, no és no. Però jo no pot ser això. Però jo ja t'havia dit que no volia un petó teu. Així que n'has d'aprendre. Quan et dic que no, és que no. Ets un gripau. Ja plou, de nou. I la princesa, també molt enfadada, va marxar cantant aquella cançó i havent après una bona lliçó. Vaig conèixer un gripau blau, un gripau blau, babau, babau, que es creia ser, però de veritat, res més que un príncep encantat. Sabeu que van passar els dies? Van passar les setmanes i aquell gripau, que no perdia mai l'esperança i el bon humor, a veure ja si arriba estava... un príncep blau. No, és no va que perdre no mai l'esperança. No més ànim. Vinga, gripau, que algun dia arribarà. He mirat per tot arreu les guies telefòniques, a les revistes, però és que aquí no arriben els prínceps. Només arriben animals i princeses. Bé, potser es queixava una miqueta, ja anava perdent una mica la paciència. Però ell seguia allà, a la seva fulla de nenúfar enmig de la bassa, llegint i mirant els seus prínceps blaus, mirant-se al mirall, a veure si estava a punt, sempre, sempre a punt. I un bon dia passar per allà un príncep que feia més aviat cara de tristor i es va acostar a la bassa i va començar a tirar pedres a la bassa. Cloc, cloc. Què és aquest soroll? Cloc. Què és aquest soroll? Cloc. I el gripau se l'havia. Un príncep blau! Sí, que és un príncep blau, és guapíssim! I té el cabell llarg com a mi m'agrada! I amb aquesta barba! Però escolta, em sembla que li passa alguna cosa. Escolta, hola! Ei, hola, què tal? Com estàs? Hola, príncep blau! Què et passa? Et passa alguna cosa? És que estic fatal, perquè és que el meu pare no m'entén. Em vol fer casar amb una princesa. I van venir un munt de princeses. I jo no em vull casar, no ho sé, és que a mi les princeses no em diuen res, m'avorreixen. Jo busco algú amb qui m'ho passi bé, amb qui m'entengui. No sé si m'entén. T'entenc molt bé, príncep. Perquè a mi em passa el mateix. Ah, sí? Mira, resulta que jo estic aquí cada dia amb el meu mirall practicant... Ai, quina, petó, quina gràcia que fas amb el petó. Sí, és que estic practicant per fer un petó perquè espero un príncep blau. I sabeu què? Que el príncep va riure innocentment d'aquell gripau tan adorable que estava intentant fer un petó. I el gripau, al veure que realment estava fent una mica el ridícul, també va riure. I junts plegats van riure i es van entendre. I es van explicar un munt d'anècdotes. I li va semblar tan entranyable al príncep que el príncep, al conèixer la seva història, va pensar, bé, no perdo res en fer-li un petó i fer-li un favor perquè es converteixi en un príncep. Així que el príncep es va acostar a aquell gripau i li va fer un petó. I sabeu què va passar? Que en el moment en què el príncep li va fer un petó en el gripau, va ser el mateix príncep que es va començar a fer petit i verd i... Crac, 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 cap dels dos estava entenent què passava. Realment el príncep s'havia convertit en un gripau, igual que el gripau ja eren dos gripaus, un gripau blau i un gripau verd. Però escolta'm, no ho entenc. Jo m'havia de convertir en un príncep. Però en aquell moment el príncep va començar a entendre per què mai allò de les princeses li havia interessat gaire. I el gripau blau va entendre que l'essència de l'amor no estava en allò per fora, sinó en trobar algú amb qui t'entens, amb qui rius i amb qui t'ho passes bé i que et tracta bé. I d'aquella manera, el gripau blau i el seu príncep encantat es van quedar els dos crac, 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 en aquella bassa fent el que fan
tots els gripaus, que és menjar mosquits, capbussar-se la bassa i riure dia i nit. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que el conte del gripau blau i el príncep encantat ja s'ha acabat. Mira que l'estic buscant per tot arreu, però no l'acabo de trobar. Estic buscant el meu gripau blau, però no el veig per enlloc. Seguiré mirant per aquesta bassa, aviam si arriba. I vosaltres, sobretot, estimeu com vulgueu, que per això és la vida, per ser feliç. Que vagi molt bé i esperem que us hagi agradat la nostra història. Adéu-siau!